Viladomat, si l'haguéssim de situar, és el pintor més important que treballa a la primera meitat del segle XVIII a Catalunya. El conjunt dels Dolors és potser el conjunt artístic barroc català més important que hi ha a Catalunya. Especialment perquè s'ha conservat integralment en la seva fesomia, en la seva bellesa, des de la seva creació, fa més de 300 anys. El conjunt de Dolors, la importància que té des del punt de vista, jo penso que tothom hi convergarà en aquest sentit, és que és l'únic, per no dir pràcticament l'únic, conjunt d'època, pràcticament intacte, només amb l'afegitó de la llum elèctrica, que s'ha conservat de l'època barroca a Catalunya. Per tant, l'usuari, el visitant que entra en aquest espai, fa com un retrocés de 300 anys i es pot situar en un espai, en una atmosfera que és la mateixa que hi havia doncs, a començaments del segle XVIII. Viladomat es queden aquí i lluita, diguéssim, per fer valdre el seu ofici en clau liberal. No? Ell diu que la pràctica de la pintura no ha d'estar sotmesa a unes ordenances gremials concretes.